I ara mateix ens endinsarem en el món de les subhastes d'art a Barcelona. Subhastes a la 1, subhastes a les 2 i subhastes a les 3. Adjudicat. Molt bona nit, Laura Sangrà. Bona nit, Flora. Escolta'm, on has estat? Doncs mira, he anat a veure aquest senyor, que no era ni un jutge ni un paleta, però feia anar bastant bé el martell. Era un subhastador, perquè Mans Unides va organitzar la setmana passada una subhasta al seu propi benefici per recaptar fons. I va ser a la sala de vendes al carrer Rosselló, número 212, i qui li agradi encara és de temps d'anar fins divendres per buscar obres. Saps que no he estat mai, jo, a una subhasta? Jo primera vegada, ja et dic, i és tot un món, o sigui, tens un punt com de monopoli, d'irrealitat, de dir, gastem-nos els diners, tant és, total, és perillós, això, És molt perillós, clar. A mi, per això, el que més em va cridar l'atenció és precisament com van pujant els preus, no?, diguéssim. Depèn del preu de sortida, puja d'una manera o d'una altra. Posem per cas, una peça que val 50 euros, doncs va pujant de 10 en 10. Sí. Per contra, una peça que val 60.000, va pujant de 5.000 en 5.000. Perill, perquè si va desgaire, se te'n van els estalvis per un caprici. O sigui, has d'estar sempre molt concentrat en quin punt estàs de la subhasta, de l'aposta. I quin és el límit? Hi ha un límit? No hi ha límit de licitació. Licitació, per cert, és la paraula catalana que hauríem de fer servir per pujar. Licitar o oferir preu. No hi ha un límit, o sigui, el límit te l'has de marcar tu. Això sí, hi ha un perill afegit, que és que amb les peces de més de 101.000 euros és el propi subhastador qui va marcant com va pujant l'oferta, o sigui que alerta. Molt bé, escolta'm, doncs anem a veure quin és el criteri del subhastador, com funciona una subhasta, i després em parles de la benèfica de Mans Unides. I tant. La paraula subhasta ve de bajo la asta, que en el seu moment era una forma llatina que utilitzaven els militars quan feien els grans botins i els subhastaven en la llança, que és l'asta. 4.200 me están dando en sala. És molt important conèixer el que estàs subhastant. És molt important haver viscut aquests 2 mesos previs a la subhasta, que ha sigut la captació del gènere, anar a les cases, valorar-lo, convèncer el venedor de que el preu és l'adequat, fer la catalogació, que també m'encanta, és el que més m'agrada, podríem dir, perquè tens que buscar els orígens d'aquella obra. El meu plaer brutal de l'última subhasta va ser tindre un comprador de Texas i un comprador de Califòrnia que van estar disputant un biombo virreinal, un biombo colonial, diguem-li, de 15.000 euros a 49.000 euros. Estamos en el lote 575, és una obra d'Albert Ràfols Casamada, i tenim una sortida de 10.500 euros coberts. Tenim més pujas a la sala, 10.500 ens donen. Està pujant, per favor, si és tan amable, de fer-ho amb el número, és que amb tanta gent no ho veig. Té un número, vostè? Li han donat número? Doncs, per favor, exacte. Ara tenim 11.000. 11.000 estan donant, però 12.000 ja tinc a taula. Dona 12.500. Ja veig que és la primera vegada que ve. 12.500 hi tinc. Adjudiquem el número, per favor, si és tan amable, ensenyar-me el número. El número 550. En 12.500 euros, Albert Ràfols Casamada. Accepten Visa? No. Laura, t'has comprat un Ràfols Casamada per 12.500 euros? Jo no sé com ho pagaré, això. No, però és que aquí al programa no tenim pressupost. Pues ja podem començar a fer àrtics divendres, dissabte, diumenge. Àrtic de dilluns a diumenge. Jo no sé com ho pagaré, això. Estic per trucar i dir que era una brometa, que aviam si m'ho perdonen. El que passa és que t'he de dir que no vaig ser l'única envalentonada del dia, perquè allà la gent, jo veia que licitaven per peces que només havien vist en catàleg, no? I és una mica... Arriscat? És arriscat? Jo trobo que és arriscat del tot, perquè clar, qui et diu que després no tens la joia a les mans i dius ai, el diamat em sembla massa mat, o la taula que m'he comprat semblava més fosca en catàleg. I que això segur que deu passar. Jo crec que no, perquè a veure no, perquè hi ha com un pacte tàcit entre compradors i el subhastador que tot és com sembla que és, no? I la confiança arriba fins al punt que hi ha molta gent que no pot anar en persona a la subhasta el dia que es fa i deixa dit per telèfon o per internet el seu interès per una peça en concret, no? Posem per cas, tu estàs interessada en catàleg amb un joier que val 200 euros i deixes dit que pots pagar-ne fins a 400.
el dia que se subhasta, si a la sala ningú dona cap oferta per a aquell joier, a tu te'l venen per 200, tot i que saben que estàs disposada a pagar-ne 400. D'acord, llavors no et prenen el pèl. No, diguéssim que tot és com bastant just. Bastant just i legal. Escolta'm, a què van destinats els diners de la benèfica de Mans Unides? Doncs construiran amb aquests diners una llar per nenes de primària a l'Índia. I veient una mica el ritme que tenia la subhasta el dia que se va celebrar i tenint en compte que encara estan les portes obertes fins divendres per la gent que vulgui anar a comprar objectes, crec que ho aconseguiran, perquè a més, el rang de preus anava des de donació lliure, el que cadascú vulgui, fins a 50.000 euros que tenia de preu de sortida un cotxe d'època. Perquè hi havia un cotxe i tot. N'hi havia uns quants. Jo vaig pujar. Mare de Déu. Vaig pujar. Bueno, escolta'm, doncs anem cap a la subhasta abans que no ho adjudiquin tot, tu. A la 1, a les 2 i a les 3. Aquesta subhasta és una subhasta que podria ser perfectament una subhasta de qualsevol de les sales de Barcelona que fem habitualment. És una mica la iniciativa, que hi hagués de tot, que tothom que vingués pogués trobar i a la vegada estigués fent un acte benèfic. El que recollim va destinat a la construcció d'una escola per nenes en un poble del nord de la Índia. Hem escollit aquest projecte davant d'uns 700 projectes que tenim en marxa perquè creiem que l'educació de les dones i de les nenes és molt important pel futur d'aquest món. Escultura, joies, pintura, cotxes clàssics. Me gustaría pujar. Lo que pasa es que el precio de salida es un poco alto, pero es precioso. El coche me gusta porque es un coche clásico, una forma clásica de coche, pero tiene todo lo que puede tener un coche moderno actualmente, como puede ser el caballaje, el motor, son 320 caballos. Bueno, només ens falta una cosa. Dime. La clau. A la 1, 1.000, a la 2, recordo. Si algú puja també i això es dispara, llavors ja no ens el quedem, però un cop t'has enamorat del quadre, doncs dius, ostres, sí, tinc ganes de quedar-me-la. No l'havíem vist, ha sigut arribar, l'hem vist al catàleg, ens ha agradat i va, pugem. Tothom diu pujar, el reportatge. És licitar que o quedi oferir clar. preu. Exacte. Perfecte. Fins quan tenim temps de participar a la subhasta benèfica de Mans Unides? Fins divendres. I si vols, m'hi acompanyes, perquè jo he d'anar a tornar al Ràfols Casamada. És que em fas por. I tu pots anar a mirar algun Picasso, algun Miró, perquè ara, a més, aquests dies accepten ja el regateig, o sigui que pots emportar-te a meitat de preu un Miró. És igual, no tinc ni un duro. Bueno, fem un cop d'ull, jo he d'anar igualment a tornar-lo. Et veig molt embalantonada, Laura, va, vindré, t'acompanyaré. Va, deixem les subhastes de moment.